Preguntándonos, por ejemplo, por esa reunión en la Zarzuela. El seu entorn nega que se produirá esa reunión. Mientras que la señora Rita Barberá no se atrevís a negarlo. Diu que no en vol parlar del tema. Fa una estona he vist algunas personas una imatge vergonyosa. Señor diputat Francisco Camps se n'anava d'estes corts porque no volia escoltar estas cosas que estén diciendo así. Y los periodistas le preguntaban per esa reunión en la Zarzuela. Y ell a colsaes y sin cedir ni mu se n'ha anat corrent fuchín como un cobard. Seguramente es mentider, pero a més cobard. Y això es una imatge indigna que no pot permetre. Els representants de la ciutadania estan obligats a donar explicacions. I per això volem que si no les donen els corts, perquè no les donen, i ahí està l'escobuit, si no les donen davant dels periodistes i, per tant, a la ciutadania, que almenys les tinguen que donar als tribunals i que la Generalitat siga acusació particular contra ells.